Aquesta cantonada de la plaça Rovira, al barri de Gràcia de Barcelona, està durant tota la setmana ocupada per l'equip de rodatge. El bar feia temps que estava tancat, però se li ha fet un bon rentat de cara per deixar-lo tal com era abans, amb la diferència que ara és Santi Millán, qui prepara biquinis darrere la barra. El director Ventura Pons assaja una escena amb l'actor Oriol Pla, protagonista absolut de la pel·lícula. Aquí és on el personatge que interpreta, el David, es refugia i des d'on es posa en contacte amb el seu germà per explicar-li penes i alegries. La interpretació la porta la sang. És fantàstic i sobretot és tan fresc, és tan espontani, té una veritat que no te la pots inventar. Un altre pura sang de la interpretació, en aquest cas amb una llarga carrera que ho certifica, Rosa Maria Sardà, és la Gràcia, la mestressa del pis on viu el David. La difícil relació entre tots dos és un dels eixos de la història. És una convivència difícil perquè la Gràcia vol una minyona, vol un noi jove que li faci totes les feines de casa, i el noi ve aquí amb una altra mentalitat, que si venga, que si oi, que ve aquí en xollo, i llavors, clar, hi ha un xoc d'interessos. Joel, et presento la Gràcia. Encantada, perdoni, Any de Gràcia estarà llesta per a l'estrena a finals d'any i Ventura Pons ja té preparat un nou guió. En contra del que havia dit, el director ja no pensa agafar-se un any sabàtic. Molt de gust,